Avui, Dia Mundial de la Infermeria, és una ocasió per aturar-nos i reconèixer la força i el valor de la nostra professió. Com a infermera i com a directora, em sento profundament orgullosa de formar part d'un equip que treballa cada dia sumant experiència, coneixement i compromís per oferir una atenció que marca la diferència. Són molts i diversos els rols que assumim, a peu de llit, coordinant processos, liderant projectes, formant noves generacions o investigant per avançar. Un compromís comú, garantir una atenció de qualitat centrada en les persones, segura i eficient. Gràcies per la vostra dedicació. Avui celebrem tot el que som i tot el que podem arribar a ser juntes. Soc Susana Gironès, jo Daniela Morales i formem l'equip de la unitat hospitalària. Soc Maite Serna i formo part de l'equip d'urgències. La nostra pràctica combina coneixement i judici clínic, capacitat de resposta ràpida i empatia, a urgències i hospitalització. Som presents quan la persona ingressa, en les seves pors i en les seves incerteses. La tècnica que pot salvar vides, però l'escolta i el suport emocional és el que reconforta i aporta valor. Soc Isabel Casau, supervisora del bloc quirúrgic. Soc Ferran Angulo, infermer d'anestèsia i reanimació. Som precisió, coordinació i cura, des de la programació i preparació de les persones fins a la instrumentació, l'anestèsia i la recuperació. Cada pas és una responsabilitat compartida amb tot l'equip. Utilitzem la tecnologia més avançada vetllant per la millor qualitat i oferim una atenció i cura contínua i humana. Soc Eva Campín, una de les infermeres que composen l'equip d'hemodiàlisis. Soc Sara Ranz, una de les infermeres que composa l'equip de diàlisi peritoneal. Combinem l'aplicació d'una tecnologia avançada amb una calidesa d'atenció, proximitat i seguiment per abordar amb una visió holística la complexitat de la malaltia renal crònica. Soc Esther Sanz, la IPA de la consulta ERCA. Soc la Gemma Marret, la IPA de la consulta de trasplantament renal. Soc la Tània Fernández, IPA de la consulta d'hipertensió i prevenció de dany renal. Fusionem coneixement científic amb experiència clínica per liderar la cura de les persones amb una visió integral, inclusiva i personalitzada. Soc la Martina Contreras. Soc Montse Clarià. Soc la Berta Sanz i, conjuntament amb l'Esther Torres i la Sandra Pérez, som l'equip d'infermeres de pràctica avançada d'urologia funcional i femenina de la Fundació Puigverd. Soc la Marta Rivero, IPA en estomateràpia i referent en ferides. Soc José Pérez, soc l'infermer de referència avançada del Departament d'Endoscòpia. Acompanyem en moments clau, afavorim l'adherència al tractament, orientem a la presa de decisions compartides i donem eines per afrontar el procés de salut amb més autonomia i confiança. Soc Gavi Adalit i soc IPA d'andrologia. Soc Laia Menéndez, IPA de la consulta d'infermeria de medicina reproductiva. I jo soc la Laia Roig, IPA de la consulta d'infermeria de medicina reproductiva. Som un referent proper i accessible. T'acompanyarem en tot el teu procés. Soy Sonia Marco. Soc Montse Mangas. Som infermeres de pràctica avançada d'anestèsia. Soc Laia Mingo, la gestora de casos de la Fundació Puigverd. Soc Mary Salce, soc Carolina Sánchez i som les infermeres de la unitat d'ingrés social. Soc Simón Juárez i soc infermer de control i farmacèutic. Nosaltres cuidem de les persones amb un objectiu clar de seguretat i continuïtat de cures, de treball transversal i en xarxa. Cada pas, cada gest, busca que les persones se sentin informades, cuidades i segures en tot moment. Les infermeres gestores liderem la coordinació de cures en entorns complexos, avaluem situacions, articulem recursos i connectem nivells assistencials amb una visió integral. Treballem colze a colze amb professionals i equips per garantir respostes àgils, eficients i centrades en les persones, promovent una gestió basada en el valor que prioritza resultats significatius per a la vida de qui atenem. Juntes formem un